Si et vestissis com ell i et pentinessis com ell, sou clavats, eh? Mm-hmm. I és? No tinc ni idea. Que no hi vindré al teu casament. Mira, si tu no hi vens, jo no em caso. Ara que saps que l'Anna es casa definitivament. Volia celebrar que els Aiguader estaven als nostres peus, però la realitat és que tots dos estem a les seves mans. És una cosa teva i meva i de ningú més. Sí. Sí, t'estima. És tan curiós. Jo pensava, el Marc em recorda algú i no sé qui. Però, Déu meu, per què t'has de semblar al Vicenç Massip? Poble Nou, capítol 102. Suposo que a aquestes hores de l'únic que deus tenir ganes d'anar-te'n. Deixo això aquí perquè t'ho miris. Eh? Sí, però demà al matí, eh? Ara no tinc el cap per res. Què és allò de la foto misteriosa? No has pogut esbrinar res? A què et va dir la teva tieta? Si abans tenia dubtes, ara encara en tinc molts més. És horrible. És com un malson que de sobte et persegueix. No pot ser, David. No pot ser. Te n'adones que si al final l'Antoni no és el... Si resultés que l'Antoni no és el meu pare... Tot el que he estat fent des que va morir la meva mare... ha estat un error. Que li hagis fet a l'Antoni, tant se val, Marc. Si l'Antoni se'n va deixar la teva mare abandonada pensant que estava embarassada d'ell, jo d'això en dic ser un poca vergonya. Després, ho estiguis o no, igualment es va comportar com un porc. No és per l'Antoni que necessito saber-ho, és per mi. Si no sóc el seu fill... Vols dir que l'Anna tampoc seria la teva germana, clar. És això el que t'interessa, no? I encara no s'han casat. Si no fóssim germans... No has aconseguit treure-te-la del cap, eh? No sé, poder fer-te unes proves de paternitat. Proves de paternitat? Esclar. Esclar, és això el que necessito. David, on podria... Tinc una cosina que és analista. Ja deu saber com van les proves aquestes. Sisplau, David, digui-li que és molt urgent. Home, sí, no t'hi guanyis. Sí, home. Miraré de trobar-la l'abans possible, demà mateix, a veure si... Espera't un moment. A veure si he arribat a casa, ja. Victòria, no trobo la farina de galeta. Esperi's, que li ensenyo on és. Bé. Aquesta dona no trobaria sorra en un desert. Hola. Tiet, que ha vist el meu home? Ha sortit un moment. Vens a buscar això, oi? Sí, s'endú les meves claus. I on vas, ara? A fer un vol, suposo. Fer un vol? I no tens res a fer? Sí, alguna cosa per casa. No tinc ganes de posar-m'hi ara, ja ho faré la tarda. Vaig a passejar. Fas mala ganya, ja has esmorzat. Sí, m'he pres un tallat al casinet. Res més. Ai, això no pot ser. Ahir a la nit amb prou feines vas sopar. Menges com un ocellet. T'agafarà una anèmia si continues així. No sé què em passa, que no tinc gaire gana últimament. No t'ocupes, eh? Sembles un ànim en pena. Si no menges malament, rai. Dec haver agafat una grip d'estómac. Es veu que treuen la gana. De tota manera, no em cal menjar gaire, ara, com que tampoc no treballo. Casa l'Helena ja no hi vas, oi? No, sí. No li digui al Manel, però sí que hi vaig de vegades. Per amistat, sap? Per donar-li un cop de mà fins que recuperi. El Manel no vol que vagi per les cases a fer feines. Diu que ja no ho necessitem, però a mi m'agrada anar-hi. L'Helena i la Júlia em cauen bé, són bones persones. Bé, fins ara. Adéu! Si no menges, tindrem problemes, eh? Adéu. La Mercè fa mala cara. No sembla la mateixa. Bé, està ensupida. I
em fa l'efecte que la culpa la té el meu nebot. Ei! Com està? Com va? Com està la mare? Bé. Bé? I tu ja et veig que estàs bé. Déu-n'hi-do. Marc Fontcoberta, la meva cosina. Hola, que hi ha, encantada. Igualment. Escolta'm, que m'he d'anar, que tinc molta feina. Quina barra que tens. Digue-li a ta mare que ja em passaré algun dia d'aquest. Ja trucaré més tard, Adéu, maca. Adéu, cuida't. Vagi bé, sí, dona. Cuida mal, eh? Vinga, David. Vagi bé. Després. Tu diràs? El David t'ha explicat alguna cosa, eh? El Peral. Es tracta de determinar una paternitat, oi? Sí. És una història molt llarga. La meva mare es va morir... Oh, llàstima. Per anar bé, s'haurien d'aconseguir mostres de sang de les tres parts implicades. Doncs no sé pas com ho podrem fer. Sí. Home, també hi ha una altra possibilitat. Si en sabéssim els grups sanguinis. Dos grups sanguinis només es poden combinar d'una manera determinada. Si el grup sanguini del fill no es correspon a les possibilitats esperades, es pot descartar que el pare sigui, efectivament, el pare biològic. Hi ha gent que descobreix que no és fill de qui pensava quan vol donar sang al seu pare, i viceversa. Ah, així... Necessitem els grups sanguinis de la teva mare, del suposat pare, i el teu. Si me'ls portes hi podré fer alguna cosa, si no, sempre t'haurà de quedar el dubte. Faré tots els possibles. Ai, et demano la màxima discreció. Oh. Això no cal ni que ho diguis. Em sap greu no poder-te donar més esperances. No t'hi amoïnis. M'entenc. Adéu. Ah, i digues al David que no sigui tan car de veure. Gràcies. Adéu. Mercè, la Júlia m'ha dit que tu també aniries al comiat de soltera de l'Anna. Jo? No, no. No estic gaire animada. A més, al Manel no li agraden gaire aquestes coses. Aquest doctor Bo ja ha de ser una persona ben sensible, té uns detalls. L'escoltiva ell mateix. És un cas, aquest home. No n'hi ha gaires com ell. Tant de bo pogués dir el mateix del Manel. Per què? Per què ho dius? Que no és sensible el Manel? A mi bé, m'ho sembla. Sí, sí, a la seva manera sí que ho és. M'estima, em cuida. Ah, ja t'entenc. Massa i tot, oi? Què vols dir? Mercè, no m'agrada ficar-me en la vida de les altres persones. Però el cas és que t'he agafat afecte i... Em deixes que et parli clar? Digues. Entenc que el Manel no vulgui que treballis fent feines per les cases. Es guanya la vida i no us fa cap falta. Però d'això no deixar-te treballar en res. No, no. Sóc jo que no vull. Estic bé així. Jo el que he de procurar és ajudar-lo. Sobretot ara que té tanta responsabilitat. Mercè, no et posis a la defensiva. Si no et conegués, tu el que no vols són problemes. Et parlo amb el cor a la mà. Com si li digués a la meva filla exactament igual. Mercè, tu no estàs bé. No estàs contenta. Necessites sentir-te útil, activa. No, no, no t'equivoques, Helena. Molt bé, ja ets prou grandeta per saber el que et cal. Ara deixa'm que et digui una altra cosa. Tu, Mercè, vals molt. Podries fer gairebé tot el que et proposessis. És una llàstima que et quedis tancada a casa. Sí, a mi m'agrada. A veure... O sigui, renuncies a la teva independència i a la teva llibertat a canvi de la pau matrimonial. És això el que vols dir, oi? Si vols dir-ho d'aquesta manera. Doncs no en parlem més. Tothom content? Ai, Mercè, però aquesta cara de tristesa i de resignació no te la treu ningú. Exagerada. Mira, com que no hi ha gent, ho aprofitaré. I aniré a comprar el regal de casament de l'Anna. Vols que t'hi acompanyi? No, em faries fer tard. No veus que ets més lent que una tortuga, tu? Jo? Una tortuga?
Vols que fem una competició, mona? Deia de broma. Ja ho veig, que estàs més eixerit que un gínjol. D'això no havies de preguntar no sé què al teu nebot. Ai, és veritat, ja no hi pensava. Ho veus, home? Doncs apa. Adéu. Fins ara, Victòria. Manel, he de parlar amb tu. Vostè dirà. Manel, estic amoïnat per la Mercè. No la veig bé, ha perdut el color i l'energia. Sembla un ànim en pena. Ah, sí? Jo la veig com sempre. Ha estat trista, no és feliç. I mira, tot per culpa teva. Per culpa de la teva gelosia, i perdona que t'ho digui. Si t'entestes a tenir-la tancada en una gàbia, se t'acabarà la gelosia. Però potser et quedaràs sense dona. Mira, i vostè no n'ha de fer res d'això. Això són coses entre ella i jo. No t'agrada que et diguin les veritats, oi? Mira, noi, ja sóc vell. I els vells som com criatures. Diem el que pensem. Però no veus que els temps han canviat? Les dones avui dia han de fer la seva. Si continues així, acabarà volant com un ocellet. Vol dir? Creu-me, fes-me cas. Dóna-li una mica més de corretja i veuràs com tot s'arreglarà. És que, tiet, hi han coses que no m'agraden, com per exemple això dels anuncis. Abans perquè anàvem malament de quartos, té un passi, però ara que em guanyo bé la vida, no, no m'agrada. I això d'anar a fer feines per les cases, encara que sigui casa de l'Helena. No, no ho veig bé. Però ho veus com no has entès res? No ets tu qui ho ha de voler, és ella. Estem parlant d'ella, Manel, no de tu. Si ella vol treballar, que treballi. La Mercè té molta empenta, no para mai. I si no fa res, acabarà pensint-se a poc i arribarà a cansar-se de tot i de tu. Moltes gràcies per haver vingut aquí. Jo hauria anat on fos. No t'amoïnis, em venia bé. Aquí tens les darreres anàlisis de sang de la teva mare. Espero que et serviran d'alguna cosa. Gràcies. Doctora, una altra cosa. Aquesta fotografia... Vostè recorda haver-la vist en mans de la meva mare? A veure? Faci memòria, és molt important. Potser... Sí. Ara hi caic. Precisament l'assistenta la vam recollir perquè formava part del seu tresor. Totes aquestes coses que guardava dins la capsa i que, si no recordo malament, li havia dut la seva germana. Era terra, com rebregada, com si l'Emília l'hagués volgut... No ho sé. De qualsevol manera fa pensar en una reacció... sobtada. Em fa l'efecte que al final la meva mare estava més lúcida del que tots ens pensàvem. Què vols dir? Aquesta foto. Miri-se-la bé. Veu aquesta mà? És igual que jo. És probable. Encara no ho puc assegurar, però... em fa l'efecte que podria ser el meu pare. Us assembleu molt, és veritat. La meva mare va dedicar 23 anys de la seva vida a covar ressentiment contra un home. I potser aquest home, a qui ella havia fixat tot el seu odi, no era ben bé l'única causant de la seva mort. Vull dir que potser no és el meu pare. El feia culpable de tot. L'odiava. Volia venjar-se'n, matar-lo. I gairebé ho va aconseguir. Per això, si va tenir davant dels seus ulls una possible evidència del seu error, si va passar això, potser li sembla un disbarat el que dic, però... potser no ho va poder resistir. No és cap disbarat, per descomptat que no. Tenint en compte la importància obsessiva que donava aquesta història, descobrir una cosa així hauria pogut motivar perfectament el seu suïcidi.
normal és que... en nom de tot allò, del que potser és una equivocació. La meva mare em va comunicar tot el seu odi. I vaig jurar que penjaria la seva mort. Carai, noia, no et queixaràs, eh? No et falta de res. No havia vist mai tantes coses inútils i ridícules al mateix temps. No em diguis que aquest rellotge no és un atemptat contra el bon gust. Mira, nena, no sé, hi ha coses precioses i també molt pràctiques, no? Saps quin és el regal que m'has fet més il·lusió? Quin? El d'en Martí. Una carpeta amb tot de dibuixos fets per ell, des que era petit fins ara. I en tots hi surto jo. Jo he vist per ell, esclar. És tan tendre quan vol. Sí que ho és. Júlia, d'allò què? De fer-me de testimoni. Conto amb tu o no? Ara ja no puc esperar més. Mira, tu ja saps que a mi em faria molta il·lusió fer-te de testimoni. Però és que si ho faig m'hauré d'estar tota l'estona al costat del Ferran. Encara et dura? No ho vull ni veure. Va, dona, no siguis tan dura. Mira, et prometo que si acceptes, intentaré que no seguis al seu costat. Podràs ignorar-lo si vols. Va, fes-ho per mi, Júlia. Et faré de testimoni. Però no vull que me'n parlis més del Ferran, és la meva condició. Fet. Qui deu ser ara? Si és el Jaume, m'has d'ajudar a descobrir on em vol portar de viatge. Un viatge sorpresa? Sí. Caram, noia, tens un nòvio que no te'l mereixes, tu, eh? Sí, és tan maco que de vegades em fa sentir malament i tot. Hola. Hola, Anna. No sé si he vingut en un bon moment. No, i ara? Vostè sempre és benvingut a casa meva. Hola, Andreu. Hola, maca. Segui, segui. Sí. Vol un cafetó? No, no, no. No vull molestar, no. Però si ja està fet, home. Ja està fet. Deixa-ho, Anna. Que tu i el Jaume us caseu. Em fa molta il·lusió. Veure que la gent jove s'estima és molt bonic. I he volgut fer-vos un detallet. No, és res important. Gràcies. No sé si t'agradarà. Ostres, una fotografia. Que antiga i maca, eh? Sí, com que la Victòria em va dir que estaves treballant amb els papers del seu pare perquè volies escriure una novel·la sobre el món de l'avi Ventura... Sí, el que passa que amb això del casament ho tinc una mica abandonat. Ah, tu, rai, que tens tota la vida per endavant. És una fotografia dels anys 20, més o menys, quan el meu pare era molt jove, al passeig del cementiri. No és una fotografia d'un lloc bonic, però és una fotografia del barri, sense pretensions, on també van créixer i lluitar la teva família. Jo encara la vaig aconseguir així, veus? Carros, fàbriques, edificis a mig caure... Bé, no és un regal d'un paisatge bonic i estètic, però... Sí, ostres, però és el nostre paisatge, o tal com era el nostre paisatge. Sí, el teu passat, Anna. Oh, i me'n vaig que... Em sembla que no és el millor moment, saps? Així no vol el cafè? No, no, no cal, no, no, no et molesteu, no. Gràcies, de debò que m'ha agradat molt, Andreu. Adéu. Vinga, adéu, bonica. Adéu. Oh. Ostres. Anna Aiguader? Sí, sí. Portem això de part de la senyora Victòria Fontanals. Oh! On ho hem de posar? Cap amunt. Noi. No em digueu que no és original, la dieta. De la Victòria havia de ser. Hola, Victòria. Hola. Vinc de cala teva, neboda. Li he portat un regalet. Quan he vist els preus de la llista de noces de l'Anna, m'he quedat esgarrifada. Ui, avui ho és tot de car. Però ja ho he solucionat. Saps què he fet? He anat a veure el Pere, el matalasser, i els hi he encarregat un matalàs de matrimoni. Sí, i ben gran que era. Ja l'he vist quan l'han portat. Així, cada nit, recordaran de mi. Sí, segur que en recorden. Mira, jo els hauria volgut regalar un matalàs de llana dels bons,
però últimament m'he decidit per un d'aquests de molles, anatòmic i no sé què més. Ja saps on són les parelles avui dia. Sí, tot canvia. Tot, menys fer l'amor. Hola, jovent. Hola, carter. Tinc Victòria. Sí, gràcies. Ara que el veig, em sembla que també duc una cosa per vostè. Ah. Sembla que és una citació del jutjat. Ja hi som. Ai, Andreu. Ara que gairebé no hi pensava. M'haurà de signar aquí, Andreu. M'agrada gens portar multes, cartes d'hisenda del jutjat. Em sap greu. Tu fas la teva feina, fill. No és culpa teva. No, sí, ja ho sé, ja, però... En fi, a reveure. Adéu, parella. Adéu. Què et diuen? Doncs que ja hi ha data de celebració del judici. Ai, mare. Vaig a veure l'advocat. Quan surtis, passa per tu casa. Vull saber el que t'han dit. Ja passaré. I anima't, Andreu. Et faré un sopar que te'n llaparàs els dits. Seitons fregidets, d'aquells que t'agraden tant. Hola, Marc. No t'esperava aquesta tarda. On és l'Antoni? Vull parlar amb ell, que saps on para. Doncs no, ara mateix no. I vostè, Victòria, té idea d'on puc trobar el seu nebot? No, però si ho sabés, tampoc no t'ho diria. Ja li has fet prou mal, no trobes? No tinc ganes de discutir ni de barallar-me. Necessito trobar l'Antoni. Ja ho veig. Ho pensa dir. T'ho he dit, i t'ho repeteixo. Ha tocat el dos. No és el que tu volies. I no he deixat cap adreça ni cap telèfon. Em sap greu, però no et puc servir. No m'ho crec, vol fer-me la guitza, oi? Ho entenc. Però aquesta vegada s'equivoca. Precisament, si he vingut a buscar-lo és per intentar que... Victòria, és probable que hi hagi hagut algun malentès entre nosaltres. Només si el localitzo podré sortir de dubtes. Sisplau, ajudi'm. Noi, ets sord o ho fas veure? Quantes vegades vols que t'ho digui? 100? 1000? Quin geni, aquest noi. És gallet com un que jo conec. Què fas? Ja veus, mots encreuats. És distret. Ah, sí? No t'havia vist mai fent mots encreuats. No està bé, m'agrada. Primer dia de la tercera part del mes romà. No ho sé. I recipient de llauna per l'oli. Mercè, què et passa? Eh? Que és molt difícil. Que no m'escoltes? Mercè? Què? Què tens? Que et trobes malament? Estàs enfadada amb mi? Per què? No ho sé, perquè et veig molt diferent. Abans estaves simpàtica, riallera, i ara... Estic bé, no em passa res. Anem cap a casa? No tens ganes de xerrar? Tinc ganes d'anar a casa i veure la tele. Estic cansada i... Ara que ho penso, no sé ben bé de què, però estic cansada. Anem? És perquè no vull que treballis. Manel, no siguis pesat. Si estic encantada de no fer res. Oi que tu ets més feliç així? Doncs jo també. Va, anem. Anem. No té cap client registrat amb nom d'Antoni Aiguader? Segur? Escolti, escolti, potser ho he fet amb un altre nom. Sí. A veure, és una persona de més de 40 anys... Que el veja una mica.
Molt bé, molt bé. I perdoni, eh? Què, no el trobes, eh? No desesperis, Marc. Has de tenir paciència. Paciència? Estic desesperat. Això és com buscar una agulla en un paller. Podria estar 3 dies seguits trucant si el vull trobar en un hotel de Barcelona. Tu continua trucant a les Rodalies. No sé, tinc la impressió que si està en algun hotel no deu ser pel centre. Deu ser per aquí, a la vora. Estic a les teves impressions. L'he de trobar de seguida. He de saber quin és el seu grup sanguini per comparar-lo amb el meu i amb el de la meva mare. És vital, que no ho entens. No t'emprenyis, home. De tota manera, segur que el podràs trobar al casament de la seva filla. Segur. No hi pot faltar. El casament de l'Anna? Mm. Que no te n'adones que aleshores ja serà massa tard. Què? Anem? Anem. On aneu? Mm? Què és això? Una conspiració per deixar-me aquí tot sol? I tant, tu aquí de guàrdia, eh? El cavaller de guarda les armes mentre les damiseles se'n van a celebrar-ho. Hem decidit fer un comiat de soltera com Ilfo. De moment anem a sopar i després... I després a fer mal. Ja, a fer mal. Sí. Ja. Doncs passeu-me una llista amb els llocs on anireu, perquè no m'agradaria trobar-vos i esgarrar-vos a la festa. Deus voler dir que nosaltres no te l'esgarrem a tu, oi? Penques. Què et pensaves? Que em quedaria aquí tot sol pensant que la meva dona ha fugit? Doncs no. He quedat amb els meus amics. I ara mateix vaig a canviar-me i a posar-me ben guapo. Ja veuràs que elegant que estaré aquesta. Ah, vinga. Tothom dirà, Anna! Què és aquest matalàs que hi ha al mig del pas? Ah, és un regal. A Canan de Menes de qui és? A veure... De la meva família no, perquè ells no han tingut mai aquest sentit pràctic de les coses. Però escolta, sembla bo, eh? Per què no anem i el provarem? No, tia, no. És una trampa. Una trampa? A veure, això pot ser o de la tieta Victòria o de l'Andreu. De l'Andreu. Ai! No? Quasi. No, mira, l'Andreu ens ha regalat això. Mira. Que és maca. Sí que és maco. Així que és de la tieta Victòria. Aquesta dona és increïble. I, escolta, per què no anem a fer-li els honors, eh? I anem una estona... Ei, no. Tu et vens amb mi, que tu i jo hem quedat... Tu, i... silenci, Morgana, bruixa! Fulls del meu davant! Sir Lancer et tomana! Que no em dius on em portes de viatge? No, és un secret. No t'ho puc dir. Juli, ajuda'm, que ara és el secret! Què feu? Va, digueu, parla, no ho vas viu! Que no parlaré si no és en presència del meu advocat! No, calla! Ja era hora. Estic ben atabalat, noia. Què explica l'advocat? Que què m'ha dit? Punyeta, res, no hi era. És fora fins la setmana entrant. M'he hagut d'entendre amb la passant, una noieta que no té ni 20 anys. I què t'ha dit? S'ho ha mirat així, per sobre, i m'ha atzifat. Oh, no s'amoïni, senyor Molins, tenim temps. O sigui que ja ho veus, jo amb l'ai al cor i ells tan tranquils. Mira, saps què et dic? Oi que tu sol no pots fer-hi res? Doncs el que has de fer és no pensar-hi més i deixar-ho tot en mans dels advocats. I tal dia farà un any. Sí, és el que jo em deia. No hi pensis, però no hi ha manera de treure-m'ho del cap. Mira que si em tanquen un altre cop a la presó, a la meva edat... No, home, no. No t'ho poden fer, això. Ai, si la policia no s'hagués quedat les joies, et pagaria el millor advocat. Encara que m'hagués de quedar sense ni un ral. De veritat que ho faries? Que ho dubtes? Andreu, jo per tu... Però si ets l'home que m'estimo més del món. Noia, em faràs posar vermell. El cas és que jo... Si un dia tot això se soluciona, Victòria, jo... M'agradaria... Què? Parla, home. Què anaves a dir? No, no res. No em puc permetre parlar del futur. No se sap què passarà. Tot anirà bé. Ja ho veuràs. Victòria, sense tu, si em tanquessin i no et tingués al meu costat... Sempre.
em tindràs al teu costat, Andreu. No ho dubtis. Sempre. Què, nenes? Preparades per fer mal? Ja es poden preparar. Ui, que guapes que aneu. És la Mercè que no ve? No, perquè diu que després el Manel li fa morros. Ui, ho veus, Anna? Això li passa per casar-se. Què, on anirem, va? Al Mercaxou? Sí, sí. Home. He de parlar amb tu, tots dos sols. No hem de parlar de res tu i jo, eh? Només serà un moment, sisplau. El que té de ti és molt important. Estic amb unes amigues. Per l'amor de Déu, Anna, escolta'm. No em dóna la gana. Doncs ho has de fer. Encara que sigui per l'última vegada en la teva vida, però fes-ho. Tan greu és? Què passa? T'has inventat una nova manera de fer-nos mal, potser? Anna. Està bé. Perdoneu, eh? Molt bé, acabem d'una vegada. Què vols? Necessito trobar el teu pare. És molt urgent. Digue'm on el puc localitzar. No ho sé. I si ho sabés, tampoc t'ho diria. Mira, si tanta necessitat en tens, només cal que vinguis demà al meu casament. I ara deixa'm. No. No vull. No vull deixar-te. No puc. I no podria encara que volgués. Anna. T'estimo. Encara t'estimo, que no te n'adones. Però què dius? Ets boig o què? Sí. Sí. Potser sí que m'he tornat boig, potser sí. Anna. Si tu i jo no fóssim germans, et casaries amb en Jaume. T'hi casaries.